El meu marit. Sí, ja. Ens va presentar, sí. Sí, en Jaume, el meu marit. És l'Eva, la noia de qui et vaig parlar. Encantada. I tu? Àlex. Molt de gust. Encantat. S'havia vist a la recepció, sabia que érem de Barcelona i es va presentar perquè tenia ganes de parlar. Parlar? Sí, parlar, tan senzill com això. Ets un noi, com dir-ho, enèrgic. Per què ho dius? Pel teu ímpetu. Però què vols dir? Ja t'ho he dit, aquest hotel, 4 estrelles, però les parets són primes com el paper de fumar. Que la gent fa coses estranyes. Estranyes? Sí, es comporta de manera... Què vols dir? Vull dir que aquesta pobra dona, per Pobra? exemple... Sí. Per què, pobra? Per què has vingut aquí?